Bé, en tot cas vam pensar que avui és un dia que fa 80 anys que hi va haver unes eleccions generals a l'Estat que van marcar una època, perquè d'una banda les esquerres van recuperar el govern després d'un període de regressió des de la República i a partir d'aquí doncs molta gent va poder sortir al carrer, que portava la presó des del 6 d'octubre, i bé, va ser un moment de gran mobilització popular. I les conseqüències de després va ser que n'hi va haver que no ho van saber acceptar i la cosa va anar com ara. En tot cas, com que ens semblava que l'esdeveniment era important i és d'aquestes fites que va marcar una mica la història del país, doncs per situar-lo dins del context vam proposar a l'Ezequiel, que això és una introducció, en tot cas després poder fer el comentari i preguntar. No? Vinga, gràcies. Ja. En tot cas, una introducció al tema. No. Aquestes eleccions del 36 van considerar decisiva el seu moment. Els seus 80 anys, i són un dels moments més importants de la història del segle XX a l'Estat, no només a Catalunya. Van ser convocades en un moment d'absoluta polarització entre dretes i esquerres, van ser convocades aquestes eleccions. Són, potser per això, per la polarització que hi havia, són les que hi va haver més participació a tot arreu. Ara bé, per entendre una mica els perquès d'aquesta polarització, de tal com se van entendre aquestes eleccions, potser cal donar abans una pinzellada dels anys anteriors, del Bienni Negre, potser també una mica l'inici de la República, però només una pinzellada i prou. En tot cas, dir que la República va partir d'una sèrie de factors negatius, un mal moment, dins les conseqüències de la crisi del 29, amb molt d'atur i, per tant, doncs, amb conflictivitat laboral. En aquell moment Espanya era un estat rural, dominat pel caciquisme, en el qual doncs, les ciutats, dicotomia entre ciutat i camp, doncs, era molt acusada. Els monàrquics mai van acceptar la República i des del primer moment doncs, ja bé, van combatir contra. I un altre factor molt important d'aquest moment és els feixismes que s'estaven imposant a Europa. Evidentment, les repercussions del feixisme sobre la República doncs, van ser per total, i al final la va fer caure, no? La República va entrar doncs, amb molt bon peu a Reus, per exemple, i a tot arreu, doncs, l'endemà de la proclamació doncs, hi va haver moltes manifestacions, es diu que les més grans que s'havien fet fins a aquell moment. Es va proclamar la República Catalana, es pensava que era una república dins la República Federal Espanyola, però el tema de la República Federal a nivell d'Estat és una cosa que no s'ha entès mai, per tant, no dic que aquella època tampoc, i la República no va ser federal. El país vam treballar per tenir l'Estatut, es va fer l'Estatut de Núria, el van retallar després a Madrid. Pel que fa a Reus en concret, el començament de la República hi va haver un delta baix molt important. Va acabar al Banc de Reus, amb la qual cosa doncs, la gent de Reus, la gent de la comarca, doncs, hi tenien els seus recursos posats a la caixa i va quebrar perquè la de Reus era filial de la Caixa de Catalunya i la Caixa de Catalunya se la va carregar al govern de la República. El moment que va caure la Caixa de Catalunya va caure, evidentment, darrere el Banc de Reus. I amb això doncs, la ruïna de moltíssima gent de Reus i de la comarca. A nivell d'Espanya és el moment que doncs, es comencen a fer les primeres lleis progressistes, que es comença a treballar sobre la reforma agrària, dels temes, grans temes que s'arrastraran tota la República.
Bé, aquest primer bienni, bueno, arriba fins al 1933, moment en què cau el govern republicà d'aquell moment. Els socialistes i els republicans d'aquell moment no s'entenen, cau, i es fan eleccions noves, eleccions del 19 de novembre del 33. Aquestes eleccions ja es fan en un ambient bastant crispat. Aquestes eleccions es presenten, les dretes se presenten unides, l'Unió Ciutadana, mentre que les esquerres se presenten dividides. I a més, els anarquistes no aniran a votar. Amb la qual cosa, la victòria de les eleccions va ser clarament a favor de les dretes. De vegades s'ha acusat de la victòria del fet que és la primera vegada que van votar les dones. Si més no, les dretes ho tenien molt clar, que les dones estaven controlades per l'Església i que per tant, doncs, votarien el que digués el capellà. No és tan així ni molt menys, hi ha molts factors que sumen aquí. En tot cas, el fet que es presentessin separadament i el fet que molts obrers no votessin és la gran causa de la pèrdua d'aquestes eleccions. Pel que fa a Reus, en concret, el 33, hi va haver una participació del 69,1%. I qui va guanyar Reus no va ser la Unió Ciutadana, per tant la Unió de les Dretes, sinó Esquerra Republicana. Esquerra Republicana va guanyar per 33,3% dels vots i Unió Ciutadana es va quedar amb el 32,4% dels vots. A Catalunya, de fet, Esquerra va seguir guanyant les eleccions per molt poc. A nivell d'Estat es va guanyar l'Unió Ciutadana, clarament. I a partir d'aquí doncs, comença el que hem definit com el bienni negre. Un període en el qual s'aguditza la crisi social i hi ha un retrocés en tota l'obra republicana. Tot allò que havia fet la República fins a aquest moment, a partir d'aquí, doncs, ho van desfent. Però mentre a Espanya doncs, se dediquen a desmuntar la República, aquí el Parlament es dedica a treure la llei de contractes de conreu. Era una reforma moderada pels rabassaires, però que, evidentment, el govern de Madrid això va ser massa. I el que van fer va ser el mateix que ha fet ara últimament el PP, o sigui, doncs, portar-ho al Tribunal Constitucional. En aquell moment es deia Tribunal de Garanties Constitucionals. Què va dir aquest tribunal? Doncs que evidentment la llei doncs, no era constitucional, s'anul·lava i que a més el Parlament de Catalunya no tenia capacitat per fer una llei d'aquestes. Bé, el Parlament més endavant va tornar a fer una altra llei, encara més moderada perquè doncs, pogués ser acceptada. En tot cas, això va ser doncs, un problema greu al país. Del 34, el que s'ha remarcat sempre com a data clau és el 6 d'octubre. Hi ha qui dit que el problema del camp, la llei de contractes, va influir el 6 d'octubre, potser sí d'alguna mesura, però el determinant el 6 d'octubre no va ser això, sinó que va ser l'entrada de la seda al govern d'Espanya. El govern d'Espanya des del 33 estava en mans dels radicals i la seda va pugnar des d'aquest moment per poder entrar en aquest govern. Hi va haver moltes crisis, realment el govern radical va tenir moltes crisis, penseu que en 20 mesos va tenir 7 governs diferents, per tant, hi va haver molta problemàtica també per aquest costat, amb molt bona part provocat per la seda mateix, perquè doncs, el que volien era
posar-se al lloc dels altres i ocupar el govern. La qüestió és que a principis d'octubre hi ha tres ministeris que van a parar mans de la seda, i això és contestat per una vaga general a la qual no participa la CNT, però és una vaga a nivell d'estat, i en alguns llocs concrets, en el cas d'Astúries sobretot, hi ha la revolta social, una revolta que va resistir bastants dies, però que va acabar de manera molt bèstia. L'exèrcit va saltar i la repressió va ser molt dura i arbitrària. El que és a Catalunya, el dia 5 hi va haver també la vaga general, el mateix hi va haver la vaga general també, i el dia 6 el president Companys va proclamar l'estat català. Un estat català que ja es van cuidar de dir que no era un estat independent, sinó que dintre la República Espanyola i tot el que vulgueu. Però des de Madrid ho van entendre perfectament. Hi va haver un cop militar, cap a l'estat d'excepció, hi va haver també una repressió força dura. Evidentment, l'autonomia va ser suspesa. A Reus, el dia 5, no hi va haver vaga general, no hi va haver incidències d'importància. L'Ajuntament va col·laborar també en aquests fets, i de fet, fins que no es va anunciar que venia l'exèrcit, doncs no hi va haver moviment de fer barricades i coses d'aquestes. Almenys es va anunciar les carreteres d'entrada, evidentment, doncs se van passar algunes barricades que no van tenir cap efectivitat. El dia 7 l'exèrcit havia pres el control de la ciutat. Hi va haver moltíssims detinguts, evidentment l'Ajuntament va ser suspès. A Reus hi va haver almenys 83 persones detingudes i empresonades al Port de Tarragona, a la gent Manuel Arnús. Al conjunt de Catalunya, a finals del 34, hi havia, es calcula, unes 3.400 persones empresonades. Per tant, una xifra molt gran de gent empresonada. I no es para aquí, perquè al llarg del 35 hi ha tota una sèrie de judicis per desnonar els pagesos d'aquelles terres que havien ocupat amb la llei catalana. Uns 1.400 judicis de desnonament. Per tant, doncs, els efectes havien de ser força importants. Per altra banda, Companys, com els altres membres del govern que van agafar, els va caure 30 anys de presó. Bé, la Generalitat, evidentment, també va ser suspesa, i després hi van posar un gestor, no sé si va dir, ah sí, Joan Pic, radical, una persona que va ser governador civil de Barcelona, va ser president gestor de la Generalitat, i va ser alcalde de Barcelona, va tenir tot el poder del país va estar a mans d'aquesta persona. A més, el Consell de la Generalitat, 35, doncs es va fer amb la seva gent, amb 7 membres, 2 de la seda, 2 radicals, 2 de la Lliga i un independent. En el cas de Reus, va suspendre tot l'Ajuntament, excepte 2 regidors, els 2 regidors que hi havia de la Lliga, evidentment, tots els altres doncs es van detenir, i el que no, doncs va marxar a l'exili. En el cas de Reus, no només doncs, l'Ajuntament, sinó que també es fan amb el control d'alguns diaris. Els diaris se suspenen
i altres com era el diari de Reus, que era de la Lliga, doncs passa a mans de la Seda. Per tant, doncs encara més cap a la dreta. Durant tot aquest període, evidentment doncs hi va haver molt de moviment al carrer també, Gil Robles des de la Seda, doncs, per un sap maniobrava per arribar al poder, evidentment li interessava poder situar el govern per tal de poder des d'allí doncs, anul·lar la república. I fins i tot en alguns moments que hi havia aldarulls al carrer doncs va sondejar l'exèrcit per fer algun moviment d'ocupació del carrer. Doncs, fins al 35, encara fins al 36, l'exèrcit tampoc s'hi va voler posar. Bé, el 35, el maig del 35, es comencen a fer les rectificacions, les reformes del primer govern de la república. Hi ha milers d'acomiadaments, sobretot pel que fa a la reforma agrària que havia fet la república els primers anys, no? I a més volíem portar a terme una revisió de la Constitució, és a dir, eliminar la Constitució i amb això eliminar la república. Ara bé, el 35 es presenta una situació que doncs era més impensada. Que direu, us recordo el paper d'ara, però doncs a l'època ja passava també la corrupció. Es destapa en diversos casos de corrupció al govern radical. Corrupció que afecta directament Alexandre Lerroux. Per tant, afecta directament a tot el govern radical. És el moment que apareix la paraula estraperlo. El primer cas és un personatge alemany que es diu Strauss, d'aquí la paraula estraperlo, que volia fer els seus negocis i no va sortir bé. I quan se va destapar la cosa, doncs clar, llavors doncs, va saltar el president del govern per això. I com aquest, molts dels càrrecs dels radicals doncs, van anar caient un darrere l'altre per aquesta causa. Evidentment, a banda de l'estraperlo, paraula que en aquell moment es va fer famosa i que després de la guerra doncs, se seguiria utilitzant, i hi va haver molts casos de corrupció. Ara bé, tot i així, la Seda no aconsegueix fer amb la totalitat del govern. El que la Zamora no veu clar i no permet que Gil Robles sigui el president del govern. Tot i així, Gil Robles, el 35, ja és ministre de la guerra, la qual cosa ja estava en una posició perfecta per tenir els militars al seu costat. Bé, el caure el govern radical en aquest moment i no aconseguir fer un nou govern, es dissol el Parlament el 7 de gener de... Parlament, les Corts, el 7 de gener de 1936 i es convoquen les eleccions pel 16 de febrer. Van trobar doncs, un país absolutament dividit i molt enfrontat. Un ambient molt crispat. S'ha arribat a dir que es va fer una campanya amb un to apocalíptic. Hi ha alguns autors que arriben a utilitzar aquest qualificatiu per definir el que va passar en aquell moment. Es van formar dos grups antagònics, aquesta vegada l'esquerra no va fer com el 33, sinó que també es va unir i van formar el Front Popular. L'altra banda, la dreta, doncs van formar el Front d'Ordre. Per tant, el gran enfrontament va ser entre aquestes dues coalicions i els altres partits que quedaven realment no van pintar pràcticament res. En el cas de Catalunya, el Front Popular es deia Front d'Esquerres de Catalunya. I bé, tots els partits d'esquerra i l'únic que va quedar al marge va ser, en aquest cas, la,
la CNT, no? Els anarquistes. De totes formes, els anarquistes aquesta vegada sí que van participar a les eleccions, però al marge de la candidatura. El Front d'Esquerres tenia un programa moderat. Plantejava un retorn als plantejaments inicials de la República. Evidentment, demanava l'amnistia per el 6 d'octubre, demanava tornar altra vegada a l'autonomia i posar novament en vigor la llei agrària. Pel que fa a les dretes, l'únic que programaven era doncs, el caràcter antimarxista i contrarrevolucionari, bàsicament. Bé, de fet, és un moment en el qual en tot arreu Europa s'està imposant el feixisme i aquí, evidentment, això es va entendre com un plebiscit per la República. I de fet, a l'hora de votar, realment la gent aquesta vegada hi va anar. Es diu que va ser les eleccions en les quals hi van anar més gent a votar totes les que s'havien fet a la República. De fet, a Espanya es va votar un 72%. Va guanyar el Front d'Esquerra, el Front Popular, que va guanyar en 37 circumscripcions i en totes les ciutats de més de 150.000 habitants. Quant a nombre de vots, la cosa va anar més justa, però realment va passar els escons segons la llei electoral de l'època va donar molts més escons al Front Popular. Pel que fa a Catalunya, Barcelona i Tarragona, la participació va ser del 74%, per tant, més elevada que l'Estat, i a Girona i Lleida el 72%. Pel que fa als vots, a Catalunya el 58% va ser pel Front d'Esquerres, i el 42 pel Front d'Ordre. Per tant, van guanyar clarament. Pel que fa a la circumscripció de Tarragona, la victòria va ser d'apreciar republicana amb un 57%, mentre que el Front d'Ordre va treure un 43%. O sigui, baixant, Baix Camp, el percentatge de votants és encara més alt, el 74,26%, per tant, doncs, més alt que el de la demarcació de Tarragona en el seu conjunt. I el Front d'Esquerres va treure el 58,97% dels vots, per tant, va guanyar clarament. Baixem més, a Reus en concret, va participar el 73,7% i el Front d'Esquerres va treure un 68,7% dels vots. Per tant, doncs, també va guanyar clarament la ciutat. Què va significar això el primer dia? Doncs, portar a la pràctica tot allò que es havia demanat, l'amnistia general, que aquí normalment només pensem doncs, quan deixen el company, l'entrada que va fer, però es diu que van alliberar uns 30.000 presoners a tot l'Estat. La xifra és realment molt, molt important. Al mateix temps, doncs, es retorna la Generalitat, es retornen tots els ajuntaments que havien estat suspesos, la gent de l'exili doncs, ja pot tornar, es comença a readmetre els obrers acomiadats, per tant, doncs, el país en aquest sentit doncs, començava a normalitzar-se. Van ser, en general, diuen, unes eleccions netes. Però bé, això pot ser en general, però en el cas concret de Reus, el que diu la premsa del moment
és que el front d'esquerres va tenir bastants problemes. Pel que fa a la comarca, es diu que el front d'ordre doncs, intentava controlar totes les taules electorals, intentava doncs, controlar el vot. En el cas de Reus, les queixes que publica la gent d'Esquerra és que no van poder utilitzar les bicicletes, els van requisar cotxes. Què vol dir requisar les bicicletes? Per poder anar ràpid d'una mesa a l'altra tenien bicicletes. Era el gran mitjà ràpid de transport. Bé, es veu doncs, que no van poder utilitzar-les. I després l'endemà doncs, se'n queixaven. Igualment doncs, els van requisar els cotxes que podien fer servir. Per tant, doncs, en canvi, no hi ha cap queixa de les urnes, que hi hagués doncs, alguna cosa a les urnes. Això no diuen res, però sí que els van posar forces problemes en aquest altre sentit. Bé, la victòria a les urnes doncs, havia de ser el començament d'una nova era i doncs, d'un millorament. Però a la mateixa nit en què es havia guanyat les eleccions, a la nit del 16 de febrer, Franco va parlar amb el director de la Guàrdia Civil amb un intent de treure l'exèrcit al carrer. El director de la Guàrdia Civil doncs, el va aturar i no va passar res. Igualment, Gil Robles, aquella matinada, també va tenir contactes amb militars per poder fer algun moviment de treure l'exèrcit al carrer. En aquest moment no es va fer res amb això. Però, evidentment, la conspiració ja hi era. Continuen uns mesos molt difícils a Espanya i s'ha parlat a l'oasi de Catalunya, és a dir, que, doncs, que aquí no hi va haver tants problemes, evidentment, els problemes que hi havia a nivell d'estat, evidentment que aquí arribaven, que aquí hi se sentia tot, però doncs, no hi va haver els problemes que es van donar en altres llocs, d'anys assassinats i això. Eren, doncs, en aquell moment, dos enemics irreconciliables, no? Eren dos mons antagònics, que durant aquests mesos, fins al cessament definitiu de l'exèrcit, doncs, van provocar molts problemes a la societat. Vegem-ho als diaris del moment, a veure com veien tot aquest procés. Bé, posant aquests dos cartells, un de cada costat, per veure el contrast. El front d'ordre, el que hi posen, és una al·lusió al 6 d'octubre, el xafar al 6 d'octubre. Per tant, un acte de força contra la classe obrera. En canvi, el cartell del front d'esquerres, hi ha dos nens i, per tant, tal com sabeu, doncs, parla de la gana que havien passat aquell temps. Per tant, són dues maneres molt diferents d'encarar la situació. I els diaris. He posat una sèrie de capçaleres de diaris per donar-nos una idea molt per damunt de com anava la cosa. En aquest cas, el Foment, aquí és encara del mes de gener, i el títol diu o que no la República o que no el faci. Això és un article de Lluís Companys, escrit des de la presó, i que ja només el títol deix molt clar com estava la situació, com estava dividida en dos grans blocs. O estàs amb la República o estàs amb el feixisme. Un altre títol, que has pronunciat els que presentaven a la llista la gent d'Esquerra, Ventura Gasol, recordant que Ventura Gasol estava a la presó amb el president, i recordant de pas que tots els caps de llista a Catalunya estaven a la presó.
un altre títol, també el Foment, l'Espanya Nova enfront de l'Espanya Negra, les dues banderes. Aquestes dues parts tan diferenciades entre uns i altres queda contínuament remarcat a la premsa de l'època. Ai, que quasi no ho veig. Bé, això és el diari de Reus. És el diari de Reus. A veure si trobo un text que assenyalava això. Parla, evidentment, de que s'han de convocar eleccions, en aquest moment encara no hi s'havien convocat. Entre aquest article hi ha unes frases que val la pena remarcar. Diu, parla de la pròxima i potser última batalla electoral que per molts anys hagi de sofrir Espanya. Sí. Ho tenim molt clar. Ja. Última batalla electoral que per molts anys. I el mateix article, parla de la gravetat de la batalla que hom va a lliurar en les properes eleccions, de resultat decisiu per l'esdevenidor d'Espanya i el ser o no ser d'una civilització i d'un poble. I realment, el llenguatge se les porta. Els partits també van publicar molt aviat tots els seus programes. En aquest cas és el de l'Esquerra Republicana, el Front d'Esquerres, en el qual aquest manifest, un costat senyalant tots els partits que formaven part, Esquerra, Acció Catalana, Partit Nacionalista Republicà d'Esquerres, Unió Socialista de Catalunya, Unió de Rabassaires de Catalunya, Partit Obrer d'Unificació Marxista, Partit Català Proletari i Partit Comunista de Catalunya. En el text va anant concretant els punts del programa, bàsicament el restabliment de l'organització política de la Catalunya Autònoma, per tant, restaurar la Generalitat, vigència íntegra de l'Estatut de Catalunya, en totes les seves institucions, oposició a l'intent de revisar la Constitució de la República, que de fet doncs era el que pretenien els altres, per tant, doncs, defensar també la Constitució tal com havia quedat el 31, manteniment dels avenços socials de la República, per tant, totes les lleis que s'havien fet en el primer bienni, discriminació en l'aplicació de la llei de vagabunds. Aquesta llei, les dretes la van fer servir per incloure tots els obrers amb atur. Consideraven que tots eren vagabunds i tots entraven dintre d'aquesta llei. Per tant, en aquest moment, el que es demana és que hi hagi una discriminació en aquest sentit. Posar en marxa altra vegada la llei de contractes de conreu que havia votat el Parlament de Catalunya i, evidentment, demanar l'amnistia i se solidaritzaven amb tot el programa que havia fet públic les esquerres espanyoles. A banda d'aquests punts en concret catalans, se sumaven a tots els altres. I diuen, en aquest article, que calia barrar el pas a la reacció confucionària en els procediments, però clar, en el propòsit, a impedir la implantació dels règims dictatorials i feixistes i a defensar els drets de Catalunya i l'esperit de la República. És com acaba aquest articulat. Evidentment els altres, els que presenten el seu programa, en aquest cas les seves promeses, no diu que sigui un programa, però presenten les seves promeses. Posa una sèrie de punts. Diuen que han de resoldre el problema de la moneda, l'impuls de la política comercial, nivellació de pressupostos, revalorització de la política agrària, obres públiques, repoblació forestal,
cases barates, assegurança social, reforma agrària, tota una sèrie de punts que dit així estan molt bé. Us posem tan a l'ample, però hi ha una segona part, aquest mateix article, que diuen, segona part, quan tot això estigui fet, el que cal és eliminar la legislació sectària que pugna amb la nostra consciència de catòlics. Per tant, anul·lar-ho tot. I diuen, mentre hi hagi una constitució persecutòria de la consciència catòlica, mentre tinguem escola laica, mentre tinguem ensenyances sense crucifix, mentre tinguem una escola on es formen generacions de comunistes per l'esdevenidor, no valdrà res la prosperitat material, perquè la societat portarà al seu interior el germen de la dissolució. Per tant, doncs també deixàvem bastant clar per on pensaven anar, malgrat les propostes primeres, que semblaven bones i tot. Parlen de la formació dels blocs, evidentment, i l'altre, aquí la bandada tan petita no veia res, punyat. Què diu ja? Transcendental disjuntiva. Ai, a veure si... Bé, segueixen doncs, fent esment doncs, de caràcter revolucionari en què uns glorifiquen doncs, el 6 d'octubre. Evidentment, també és contra les esquerres. Es parla també de la unió, evidentment, la unió de les dretes per poder vèncer les eleccions. I de tant en tant algun anunci dedicat als conservadors. Queda bastant clar, també. Què passarà si guanyen els conservadors? Dissolució en el triturament de l'exèrcit, dissolució de la Guàrdia Civil i de Sal, saqueig de bancs i cases particulars, repartiment de les vostres terres i béns. Ruïna. Vull dir que quedi ben clar el que passarà si guanyen les esquerres. I les esquerres també feien doncs, els seus articulats, com aquest. L'Església beligerant. I evidentment l'Església, doncs, era realment beligerant. A veure, em sembla que tinc alguna cosa. Aquest article comença dient s'ha dit que Espanya és el país on abunden més els catòlics i on no es troba un veritable cristiani per remei. I a partir d'aquí, doncs, esclar, es dediquen a atacar la posició de l'Església com a part beligerant en aquestes eleccions. Els títols doncs, són ben clars. La lluita per l'amnistia, per Catalunya, per la República, en tres paraules resumeixen tot el seu programa. Les dretes segueixen doncs, fent també les seves notes contra l'esquerra, i en cas doncs, aquestes intencions que s'ha sentit dir que un ministre ha dit que si guanyen les esquerres durant dos dies donaran màniga ampla perquè matin amb tothom. No ho diuen bé així, però Déu-n'hi-do, bé dir això. Que durant dos dies se giraran d'esquena i permetran doncs, que puguin matar qui convingui. És un tipus de comentaris o un altre. El front revolucionari hi entren els elements dissolvents de l'espiritualitat, de la unitat i de la integritat de la pàtria. Industrial o comercial d'esquerra, volen que siguis un dels grans dels graons que han de donar accés al comunisme. Bé, en el moment del comunisme era absolutament minoritari, però bé, per ells es veu que ja ho era tot. I també el contrast amb l'últim dia. El Foment doncs, fan aquesta pàgina recordant doncs, que s'ha d'anar a votar.
Mentre que el diari de Reus fins i tot fan un color, cosa que no feien mai, perquè ja fan un color perquè es vegin bé els títols, per Déu, per la pàtria, pels nostres fills, a votar, o ara o mai, catòlics. En fi. Tots dos van fer doncs, els seus grans anuncis i l'endemà doncs, el Foment ja publicava la gran victòria el dia 18. Aquest article comenta això de les dificultats que els van posar tant a Reus com a la comarca, però no diu res sobre que hi hagués hagut doncs, atacs a les urnes i cap cosa d'aquestes. També el diari publicava els resultats de les eleccions a Reus, taula per taula, un cop, doncs, si convé, us puc passar la relació perquè sapigueu com va anar cada votació. En tot cas, tots els del front d'esquerres van sortir elegits i per molta diferència. Bé, l'endemà d'això, ho feia a través de la premsa d'humor del moment. En aquest cas, doncs, el que penses en Ton, declarant-se obertament per la causa. De fet, el que penses en Ton va començar l'endemà del 16 de febrer. Evidentment, el que penses en Ton era una publicació que va sortir al principi de la República, la van suspendre i ara en aquest moment doncs, torna a sortir. Bé, i una nota així més familiar. També el que penses en Ton, l'aportació del meu pare al 16 de febrer. L'esquela, enterrant-los en tots. Es pot dir, això s'ha fet els pares. Jo no ho veig bé, no sé si es pot llegir. Tengo que haber fin peor de la fe de Jefaso. No sé si es pot llegir, però bueno. Està força bé. Evidentment no està firmada, però és que el llenguatge és el del meu pare. I hem dels rectors, o sigui que... Si no era ell, segur que tenia participació. Bé, aquests dies es tornen la gent de les presons. Coneixem més doncs, el cas del president. En tot cas, quan el president doncs, passava pels pobles, doncs, la gent esperava el tren. I en el cas de Reus, en tot cas l'anècdota, és que van fer pujar una nena dalt del tren amb un ram de flors i el tren va marxar. Sí, que la van haver d'anar a buscar a Tarragona. A banda d'aquest detall... Doncs... Sí, la nota que posa aquest diari... Això no va sortir el diari, evidentment. És doncs, quan l'Ajuntament torna altra vegada a prendre possessió. Deix molt clar que el personal que havia hagut a l'Ajuntament fins a aquest moment, doncs, tot fora, que els dos de la Lliga, evidentment, fora, que tot el que s'havia aprovat l'Ajuntament durant aquests mesos, doncs, tot quedava anul·lat, i doncs, esperaven encara el retorn de l'alcalde, en aquest cas doncs, era l'exili. Bé, no us canso més en tot això, i en tot cas, torno a posar l'Anton, és la neura familiar, del 18 de juliol del 36. Ell és un al·legat a favor de la República, en el qual, doncs, diuen que són contraris a tota violència, excepció si és per destruir l'extrema dreta, el feixisme. En tot cas, és un crit doncs, de resposta davant de l'aixecament dels militars del dia anterior. Per tant,
el van escriure totalment en calent en aquell moment i ens mostren doncs, el que pensava l'esquerra en aquell moment. Bé, ho deixo aquí.